rezo per ella. Però ella sí, de bona que era, encara que la fusellessin, encara que diguéssim que vulguin estar al cel. Això segur. Segur. L'11 de febrer de 1939, pocs dies després que les tropes franquistes entressin a Duesaigües, un petit poble entre Falset i Reus, la Guàrdia Civil va trucar a la porta de la família Cardona Oller. Anaven a detenir una jove de 21 anys, Elisa Cardona. Aquell seria el darrer dia en què la seva família la va poder veure. Llavors va venir la Guàrdia Civil a parlar amb el pare, jo ni el vaig veure, i va dir que havien de tindre l'Elisa Cardona Oller. Diu, carai, què passa? Diu, hemos anat aquí sordre i l'hem de prendre. Diu, s'ha de quedar fora de casa. A fora de casa? Ah, doncs sola no s'hi quedarà. Sola no s'hi quedarà perquè no ho vull. És molt jove i tot això, i no sabia per què, i ella no. Diu, no té ningú més a la família. Diu, una xeta de 13 anys. Diu, doncs què vaig dir ella. I allí el meu pare va portar un matalàs, les robes, tot. Però de fet no vam dormir ni ella ni jo. Marina, que dorms? No, jo tampoc. Però perquè hem vingut aquesta gent. Durant la Guerra Civil Espanyola, Elisa estava treballant de cambrera al desaparegut Hotel Nacional de Tarragona, situat al capdamunt de la Rambla Vella, prop del balcó del Mediterrani. A l'acabar la guerra, qualsevol cosa podia ser motiu de denúncia. A Elisa se la va acusar d'haver dit que a l'hotel on treballava hi havia persones de dreta amagades. Home, el dia no ho sé, però d'aquí un mes ja devia ser morta. D'aquí un mes d'haver-la agafat en prou feines la devia ser morta. Perquè nosaltres no sabem el dia exacte que la van matar. Ells, si anaves a dir menjar, s'agafen a menjar i no ens van dir res per ningú, ni paraula per ningú. Això és el mal. I encara avui igual. La coneixien molta gent, però doncs, escolti, no sé què. No sabem ni quin dia la van afusellar ni què van fer. L'únic que sabem que aquest batistini de Reus li va dir tranquil·la, Elisa, tranquil·la. Perquè no es deixava, va bellugar molt per matar-la. Això sí que ho sabem. Elisa va ser jutjada pel Consell de Guerra de Tarragona. Se la va acusar de rebel·lió militar i el fiscal va demanar pena de mort. El 22 d'abril de 1939, a 5:15 de la matinada, Elisa Cardona va ser executada a la muntanya de l'Oliva de Tarragona, enfront mateix del cementeri. El piquet d'execució va disparar contra ella i 22 homes més que havien estat condemnats a pena de mort. Elisa, sense saber el perquè d'aquella injustícia, va sospirar per última vegada. La seva família mai va rebre cap notificació de la seva mort. Nosaltres ens pensem a Pilats i li portàvem a menjar allí. Si cas la van traslladar no ho sabem. Si em van explicar gent que han vingut aquí, però m'ho feien en secret perquè no me n'enterés jo. Que li feien pujar unes escales molt altes i allò ell no podia. Un càstig molt gros li van fer, molt gros. Li van fer tot el que van poder per fer-la patir. Tot el que van poder per fer-la patir. És horrible. El que van passar a casa nostra i no vam tindre un decaïment tothom, tots, i jo molt. I més volia l'Elisa, no serà veritat això, anem, potser que anéssim. La tractaven com a gossos, com si haguéssim sigut estranys. Elisa, després de ser detinguda, va ser traslladada primer a Falset i després a Reus. El 23 de febrer de 1939 va ingressar a la presó provincial de Pilatos, a Tarragona. Allà va estar tancada durant 2 mesos, convivint amb la resta de dones que també havien estat denunciades i esperant el Consell de Guerra, però que malauradament per a ella tindria un final dramàtic. Seria l'única dona executada. La repressió franquista va fusellar moltes dones arreu de l'estat espanyol. A Tarragona, només a Elisa Cardona. No, més bona no podia ser. Més aviat tirava religiosa, el que si ania a la feina, doncs no podia, però aquí quan va passar això, que vam dir nosaltres, diu, encara podem fer missa pel diumenge, de buscar un religiós i una taula i que facin missa. Diuen que davant aquesta maca la mare de l'Aucel, que es pot fer, però ja la van prendre.
És dir, les amigues que m'ajudin. Tenia amigues. Res més. Hem tingut un sofriment, la família un gran sofriment. El pare, prova, se desfeia. Se desfeia, no tenia humor, anaven al tros i se n'en tornaven. Marina recorda una germana obedient, carinyosa i amb molta fe. No tenia lligam en cap moviment polític. L'últim desig d'Elisa abans de morir va ser pensant en la seva família. Va demanar a les preses que estaven amb ella a Pilatos que fessin arribar a les seves germanes l'única cosa de valor que duia a sobre. Ella va deixar dit que em donés l'abric, perquè això ho s'ha dit amb altres. Per les meves germanes, que són proves, els anirà bé. I l'abric tampoc em vi res. Res. Com si hagués sigut un gos. Com un gos. I això és el que em fa patir. Jo, com vaig al cementiri per Tots Sants, penso que em falta una per portar-li un ramet de flors. Però on? No sabem ni un test, ni un pare, ni res. Que no volia que la matessin amb l'abric, que almenys sa germana l'haguera aprofitat. Es veu que amb ella devien ser d'una casa així modesta, pobra, i no volia que aquell abric que portava ella almenys servies per sa germana. És l'úniques paraules que va dir quan la van prendre. Josepa Assamà, als 24 anys, va ser detinguda per la policia tan bon punt que les tropes franquistes van entrar a Tarragona, que venien de la sagnant batalla de l'Ebre, perduda per l'exèrcit republicà. Quan comença el gener del 39, comença l'ofensiva franquista, comença amb una rapidesa extraordinària, el que després els alemanys van fer les ofensives llampec, que en diuen, no? I el dia 13 ja estaven a Tortosa i el 15 a Tarragona. I ja portaven ells l'exèrcit d'ocupació, que ells mateixos feien exèrcit d'ocupació, no sé per què els molesta tant, que diguen, i en seguida la maquinària repressiva de les detencions, consells de guerra, etc. El dia 1 d'abril de 1939, 3 mesos després que Catalunya ja hagués caigut en mans de l'exèrcit d'ocupació, Franco va anunciar el fi de la guerra. El punt i final a la guerra obriria un període de més de 40 anys de repressió, que va ser especialment devastador durant els primers anys de postguerra. Les detencions, tant d'homes com de dones, eren massives. Ningú estava segur.